aquí al fons, dins de l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, s'hi estan duent a terme els últims detalls de l'estrena de l'obra Gol, un nou projecte de Robert Olivan. Avui al Connecta 10 Comarques els parlarem d'aquest projecte i d'una part molt solidària i d'inclusió social. I vaja, ens quedem a les Terres de l'Ebre perquè la companyia Brenca Ropa del ballarí Roberto Olivan i el Mercat de les Flors han impulsat aquests dies una residència artística per la inclusió de persones amb risc d'exclusió al món de la dansa. L'estada acabarà a finals d'aquest mateix mes i l'espectacle que ha nascut de les sinergies entre artistes es presentarà el dia 1 d'abril al Mercat de les Flors a Barcelona. Roger Font, abans però aquest espectacle s'estrenarà en exclusiva en un altre lloc. On serà i per què? Bona tarda, Jordi. Doncs mira, és per estrena aquí a Tortosa, en concret on som nosaltres ara mateix en directe, a l'Auditori Felip Pedrell. Serà este mateix divendres i per al públic, en aquest cas adolescent d'instituts dels centres educatius de Tortosa, en compensació de la sessió gratuïta que ha fet l'Ajuntament de l'Auditori perquè Roberto i la seva companyia puguin preparar aquest espectacle. Volem parlar amb ell, el tenim aquí amb nosaltres, a Roberto. Roberto, molt bona tarda. Explica'ns com ha sigut preparar aquest espectacle. Bueno, pues ha sigut tot un goig perquè, de veritat, per mi... Tal com el títol diu, or, és el que estem intentant buscar en l'interior de cada persona. O sigui, m'agrada també la col·laboració que han fet en la música, en aquests fantàstics intèrprets que tenim aquí detrás. I res, bueno, esperant ja el moment d'arribar al Mercat de les Flors. Dèiem que es preestrena este divendres aquí a l'Auditori. Suposo un goig poder arribar al públic adolescent. És una de les primeres vegades que treballes directament per a aquest públic. No sé si ha sigut complicat o no arribar-hi. I si aquesta preestrena de prèvia del cap de setmana et servirà com un tasteig entre el públic. Exacte, tal qual. De fet, és la primera vegada que m'adreço així al públic adolescent jove i crec que és necessari, és molt important que poguéssim incloure també o entendre'ls millor, apropar-nos a la seva visió actual de com veuen el món, de les seues inquietuds, sensibilitats i aprendre de tot això tots junts. Dèiem que aquest espectacle no s'ha treballat tot aquí a l'Auditori. S'ha fet una residència artística en aquest cas a l'Obrador de Deltebre, no? Exacte, hem fet la residència artística allà i ara aquí estem a la residència tècnica, que és on realment podem provar si la il·luminació, si les coses ja funcionen, tot allò que hem preparat a l'Obrador, si realment té sentit de cara a l'escenari real. Moltes gràcies, Roberto, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques i volem parlar també amb una de les artistes que ve de lluny d'on vens, perquè has arribat aquí a Tortosa, al Delta de l'Ebre, primer vas estar a l'Obrador de Deltebre. Des d'on vens tu? Bueno, jo soc nascuda a Jaén, vinc d'Andalusia, tot i que és veritat que porto pràcticament la meitat de la meva vida a Barcelona, però sí. Encarni, has estat aquests dies aquí a les Terres de l'Ebre, has compartit una residència artística que ha pogut fer que es pugui crear aquest espectacle. Com ha sigut treballar amb persones que no coneixies i amb les que has creat noves sinergies? Doncs la veritat que he de dir que totes les creacions haurien de funcionar així. Realment poder trobar un espai on trobar-te tu mateixa, trobar els companys. Jo el Roberto sí que el coneixia una mica, però en realitat no havíem treballat mai junts i ha estat com increïble poder concentrar tota la teva atenció, tota la teva energia en un procés de creació, no? I veure com és cadascú amb el moviment, amb la persona, ha estat preciós i recomano moltíssim aquest tipus de creacions en realitat. Residència que ja fa mesos que s'estava fent a Deltebre, aquesta setmana us heu traslladat aquí a Tortosa, residència tècnica per acabar de polir tots els detalls, com està anant? Fantàstic, perquè t'ho imagina't, no?, que a l'espectacle li falta un altre personatge, que és la llum. Quan apareix aquest personatge, de cop tot té encara molt més sentit. Llavors ha estat fantàstic poder tenir a la Sílvia Kuchinov, que és la que ens està fent les llums, i és increïble compartir de nou un altre espai de creació. Així que estem encantats d'estar aquí, poder tornar a fer créixer la peça i acabar-la. Una peça que podran veure en exclusiva als alumnes de l'institut, dels instituts aquí de Tortosa. Nervis per adreçar-vos al públic adolescent? No sé si... quines expectatives hi ha per aquest cap de setmana, per aquest divendres? Jo crec que més que nervis, moltes ganes. Jo crec que és molt necessari que els adolescents comparteixin amb nosaltres aquesta experiència. Crec que és hora que també ens fem càrrec d'això, no? Que el teatre i la dansa estigui també en mans dels adolescents. Així que una oportunitat i mil ganes. Moltes gràcies per haver-nos
m'has acompanyat en carn i en directe avui al Connecta 10 Comarques. Aquest escenari serà el lloc, per tant, on es preestrenarà una obra, Gol, que tindrà lloc el divendres aquí a l'Auditori Felip Pedrell per als centres educatius, però que qui la vulgui veure, com Jordi bé explicaves al principi, haurà d'esperar-se l'estrena al Mercat de les Flors, que això serà a principis d'abril.